La tenda de tota cent. Me'n vaig! Quina ràbia, està tancat. Això no val. Què et passa, Novita? On te n'has anat amb tantes presses? T'ha passat alguna cosa? Wister, Abby, la revista que he estat esperant amb tanta il·lusió. Però he anat a la llibreria a comprar-me-la i estava tancada, Doraemon. Vaja, i per això plores. Ja aniràs a comprar-te-la demà, Novita. No vull comprar-me-la demà. M'he passat un mes sencer esperant que arribara avui. Vull llegir-la avui! Novita, no pots aguantar un dia més o què? Tranquil, Doraemon. Ja sé que tu no pots comprendre aquestes coses. Què estàs fent ara? He perdut la il·lusió de viure durant el dia d'avui i he pensat... Què has pensat? Passar-me el dia dormint. Ai, sí, tu sempre ixes amb la mateixa. Ai, és l'hora del berenar. Ai, quina fam que tinc. Me'n vaig a comprar pastissers de fesols. Què et passa, Doraemon? Quin desastre. S'han acabat els pastissets en la tenda. No pots aguantar un dia almenys, eh? No puc. Un dia sencer sense pastissets és com un malson. Ja sé. Tin. Per què em dones això? Per si t'haveris passar el dia dormint com jo. Ai, Novita, que jo no sóc tan gandul com tu, eh? Ja sé! La tenda de tota cent i paper per al rètol. Ui, què és això? Ara mateix ho veuràs. Primer escric així el nom de la tenda i en acabant el col·loque en la tenda de tota cent. Després introduïsc una moneda de 100 i la connecte. Benvingut. Què desitja el senyor? Pastissets. Molt bé, espera un moment, per favor. Lamento haver tardat tant. A més de paper per al rètol, podem convertir-lo en qualsevol classe de tenda. Però recorda que en cada tenda només pots comprar una cosa. I tot val 100 cèntims? Deixa'm provar a mi, per favor, Doraemon. Primer col·loque el rètol. En acabant posa una moneda de 100 i la connecte. Vull l'última edició de la revista Terebi. Lamento haver tardat tant. Ai, que bé, això és el que jo volia. Novita, me'n vaig a fer un passeget. No t'importa, veritat? Clar que no. Fins després. No. Ai, que divertida és esta revista. Novita, fill. Sí, pare. Vols anar a comprar-me un paquet de cigarrets? Què, ara? Sí, és que no me'n queda ni un, saps, Novita? Em sap greu demanar-te-ho, però si vas et donaré uns dinerets. Aniràs, veritat? Ostres, ara que venia la part més emocionant de la revista. Clar, ja sé, puc usar esta màquina. Tim, pare, ja està. Ja has tornat a l'estanc? Oh, quina ràbia. Què et passa, Maret? Veuràs, és que havia pensat fer esta nit per a sopar sukiyaki. Ah, m'encanta el sukiyaki. Però la carnisseria estava tancada. Ah, jo aniré a comprar la carn, mare. Li he dit que la carnisseria estava tancada, que en xiquet més estrany. Posa una moneda de 100 i... 4 racions de carn per a fer sukiyaki. Així la té, senyor. Visca! Tin, mare. Oh, d'on has comprat esta carn? En la tenda de tota cent. En la tenda de tota cent? No sabia que allí també venien carn. Aniré a ensenyar-li la Shizuka. Shizuka! Hola, Novita. Te'n vas a algun lloc? Sí, ara me'n vaig amb mon pare al cine. Vols alguna cosa? No, no és res important. Molt bé, en eixe cas, adeu. Adeu, Shizuka. Se'n va al cine, a mi també m'agradaria anar. Ja sé! Molt bé. Ara ho col·loque així i... Espera que isca bé. Vull veure l'última pel·lícula de Bozo. Sí, senyor. Ai, és la campaneta del cine. Ah!
aconseguit! Ai, que bé, que divertida! Ah, ves en compte, Luke! Qui era eixe, a Canve? Ai, no puc descuidar-me ni un moment. Alerta, alerta! Hola, què estàs fent? Shizuka, ja es torna del cine? Sí, és que volíem veure l'última pel·lícula de Bosu, però ja no quedaven entrades, saps, Novita? T'agradaria veure-la amb mi? Mira, estan projectant aquesta pel·lícula en este cine en miniatura. Guaita dins i veuràs. Ai, és fantàstic, pareix un cine de veritat. Però és un poc incòmode, no creus, Novita? Sí, tens raó. Tinc la solució del problema. Ai, Doraemon! Tranquils, ara mateix vos la trac. La llanterna reductora! Que bé! Pareix que siga un cine de veritat. Canvia molt de veure-la en una pantalla gran, I per a nosaltres a sales. Sí. Ja la veuré la pel·lícula. Ai, que divertida! Què, vos heu divertit molt? Jo crec que sí. Mireu, vos he preparat un berenar especial. Doraemon, estàs en tot, Que amable. Ai, quina pinta més bona que té tot. Vinga, a berenar! Bona profit! Ai, que bo que està tot, però no calia que hagueres comprat tantes coses, Doraemon. Tu no patisques per res. Clar, totes aquestes coses que veus així només han costat 100 cèntims. Ai, ja no puc més. Jo tampoc. Molt bé, ja podem tancar la tenda. No te la pressa! Gegant! Vols alguna cosa? Que ens conviden a nosaltres també! Això! Però no... Te ho estem demanant amb molta educació! D'acord. Molt bé, jo vull una crema de plàtan i un suc de maduixa. A mi m'agradaria un pastís de formatge i un té de l'Índia. Què passa? Que només em queda un paper per al rètol. Què? Ostres, i ara què fem? Només se m'acudeix una cosa. Ei, què esteu murmurant? Fugim d'ací! Ai, que s'escapen, espereu! I el meu pastís de formatge! Que ràpids que som! Un carrer sense eixida! I ara què fem? Gegant i Suneo estaran a punt d'arribar. Estem perduts perquè només amb un paper no podem. Ja sé! Per fi vos hem atrapat! Encara estem esperant que ens convideu! Jo vull un pastís de formatge! Ai, Doraemon, tira això ràpid! Sí, clar! Una altra volta murmurant i ja convideu-nos que tenim molta gana! Què desitgen? Un policia, ràpid! Un policia! Anau ara mateix eixes de policia si no vols que t'esclafi el cap! Vinga, que estem morts de gana! Vinga, Doraemon! Però qui m'està tocant el muscle? Què esteu fent així, xiquets? Nosaltres no estem fent res, senyor policia! Veritat, Suneo? Clar que no, senyor! Tot arreglat. Sí, però és la primera volta que compro un policia amb una moneda decent. Em pregunto com haurà pogut eixir d'ací. Vosaltres, espereu! On voleu que vaig ara? Contesteu! Ai, què fem ara, Novita? No vull saber res de